Quan tu arribes aquí, a terres d'aquí, i et dones compte no només el llegat del festival, sinó el propi de Torroella. És un llegat musical que ve del segle XV, XVI, que és la pròpia naturalesa del territori. Teníem a dins ja una llavor musical. Això que diguem que és el millor medicament que hi ha, la música. El festival empezó siendo una especie de sueño de unos pocos y poco a poco iba habiendo más gente, iba habiendo más sitios. Fèiem de tot, diguéssim, des de posar cadires, donar entrades, tothom contribuïa. Hi havia molt d'entusiasme. Tu te passejaves per Torroella i potser des de dalt d'un balcó senties un piano que sonava. Eren gent superbona. Digo, ¿te interesa que te traiga Yehudi de Menuhin? I jo, home, què et sembla? Pues ya puedes darlo por hecho. El Festival de Torroella tenia molta implicació amb la gent que estava en els cursos. Apostar per gent, diguem-ne, emergent. La combinació entre música clàssica, poble petit, component pedagògic amb base social, és poc habitual. Sempre ha sigut un festival valent. És un festival creat per gent que estima la música i que decideix implicar-s'hi i dir, doncs, anem endavant amb aquest projecte que ha acabat esdevenint una cosa molt important i això entronca totalment amb la filosofia de joventuts musicals. I es genera aquí alguna cosa molt màgic.